Hola famílies! Us volem proposar una activitat per poder fer amb els vostres infants. L'activitat es diu Pintem en glaçons. Ara que ja arriben el temps de més calor, aquesta activitat us portarà experiències fresquetes. Mireu, què necessitem? Un recipient per fer els glaçons, aigua i pintura. Omplim el recipient, posem la pintura. Jo l'he fet d'un color, però podeu barrejar diferents colors. Barregem l'aigua i la pintura i ja tindríem preparat el recipient per posar al congelador. Com que jo ja ho he fet abans, que ja he congelat l'aigua amb la pintura, doncs ja puc començar a pintar. Agafo el glaçó i ja podem començar a pintar. Jo ho he fet a sobre d'un paper, però podeu fer servir cartró, podeu fer servir cartolina, podeu pintar a les rajoles, bé, allà on vulgueu. I ja tindríem preparada aquesta activitat. Espero que us agradi. Adéu! Hola, peques! Mireu, avui tinc una proposta super divertida per vosaltres. Aprofitant que fa molta calor, mireu, farem amb globus i els omplirem amb uns ninos perquè siguin sorpresa. Això ho heu de fer amb els papes, us han d'ajudar, Vale? Mireu, posem els ninos a dins. Aprofitarem aquí que ja m'he portat a l'aigua. Així, per omplir els globus d'aigua. Mireu, així, si ho fem més gran, a veure... Mireu, el podem fer molt gran. I... tanquem. Així. Molt important, hem de treure l'aire que queda dins, vale? Perquè així sí que sortirà després una rodona sencera. Hem de treure l'aire que queda abans de fer el nus. I quan estan així, els hem de posar al congelador perquè es quedin congelats, d'acord? Mireu, jo ja ho he fet per avançar una miqueta de feina. Mireu, veieu? Jo ja els he fet i estan congelats. Mireu què passa. Els tallarem i tallarem el globus, així, i hem de treure el globus. I mireu què hi ha dins. A veure si puc... Oh, mireu! Uau! Mireu que xulo. Fem un altre. Mireu. Fem un altre. Mireu. Oh, dos. Heu vist? Podeu fer els que vulgueu. Més grans, més petits. També podem aprofitar de fer més grans i més petits. A veure si la puc treure. Mira, un altre que el posarem aquí. Amb aquest. I aquest últim que el posarem amb aquesta. Mireu. Superbé, uau! Mireu, oh! I aquí podem jugar amb l'aigua i amb aquests glaçons. Després, una altra cosa que podem fer és buscar floretes. Mireu, podem buscar floretes, posar-ho en un plat o també potser en un bol, que quedarà més petit i més ample. I mireu què passa si després ho posem al congelador. Mireu, ara està congelat. I mireu què pot passar. Oh, que xulo! Fet dos. Mireu, un altre. I el deixarem aquí. I podem jugar fins que surti la sorpresa. I mica en mica es anirà descongelant. Què és el que també podem fer? Posar-li una miqueta d'aigua calenta. Mireu si li posem aigua calenta. Oh, veieu? Mireu, es anirà desfent una miqueta més ràpid. I si no, si voleu jugar, doncs mica en mica, veus, es va desfent. I si li aneu posant molta més, doncs encara es desfarà. I aquí va sortint la sorpresa. Heu vist? Doncs vinga, espero que ho feu a casa i que us ho passeu superbé. Fins a la pròxima! Adéu!